i 4 persones detingudes a Tenerife per presumptament formar part de la xarxa de falsificació de diners més activa d'Espanya. La Policia Nacional ha desmantellat una impremta clandestina i han intervingut més de 15.000 euros falsos. La xarxa fabricava bitllets de 10 i 20 euros de manera artesanal, així com documents d'identitat. La policia estima uns guanys mensuals per a l'organització de 7.500 euros. La investigació va començar quan el Banc d'Espanya va detectar un increment de bitllets falsos de 10 euros de gran qualitat a les Canàries. Els detinguts introduïen els doblers en petites quantitats a través dels comerços. Ellos salían diariamente para realizar pequeñas compras e ir metiendo los billetes para que no causara ningún efecto de alarma en diferentes comercios, tanto de Tenerife como Canarias.